Els més petits de Cardedeu van omplir els seients del Centre Cultural diumenge a la tarda per veure el nou espectacle de titelles, es deia Petons. Per fer encara més tendre i dur l'espectacle, amb d'entrada es regalava una bossa de caramels. Per què l'Òscar es nega a donar petons? Aquesta pregunta és la que amoïna tant la família com a la millor amiga de l'Òscar, la Marga. I és que acabats de fer els 12 anys, l'Òscar es comporta d'una nova manera, molt estranya. Tant és així que els seus pares decideixen dur-lo al doctor Prim perquè li faci una revisió per poder trobar la solució al problema. Si jo em pogués ficar dintre teu... No res, no idea punta. Però si jo em pogués ficar dintre teu, podria veure amb els meus ulls i les meves ulleres què carai et passa i et podria ajudar. Però jo això no ho penso ni intentar, tranquil. Donat que el doctor és massa gran per posar-se dins del cos de l'Òscar, aquesta passa a ser tasca de la Magda. Per això aquesta es posa dins la rentadora per tal d'encongir-se i així poder entrar per la boca dins de l'organisme de l'Òscar i descobrir els sentiments del noi i així poder resoldre el problema. A més dels nens acompanyats de les seves famílies, també es van animar en el teatre per veure aquesta història 8 avis de la residència Maranata. Una vegada més, Rialles ha acertat amb el seu nom perquè tot el teatre va riure amb els personatges i amb el guió d'aquesta aventura. No.